José Luis Blanco ha batut el rècord d'Espanya de majors de 45 anys de manera espectacular i ha travessat la meta amb 7 segons de marge respecte a la marca anterior. L'antic rècord de César Pérez datava de 2005 i era de 9,28, mentre que Blanco ha fet un temps de 9,21. Content, no?, perquè he millorat de 9,28 fins a 9,21, molt a prop del rècord d'Europa, que és 9,16, a pràcticament menys de 5 segons, i content perquè, bueno, fer-ho a Lloret i amb el públic i amics i familiars, doncs la veritat és que encara, doncs, bueno, més animat i, sens dubte, doncs, bueno, agrair a tots que m'han recolzat per fer aquesta marca. Blanco ha batut el rècord aquest dissabte a les pistes d'atletisme de Lloret, on la Sansi, el club que presideix, ha organitzat el seu primer míting. Les proves s'han concentrat entre 7 de la tarda i 11:15 de la nit, amb més de 300 atletes de 8 països diferents. Agrair, doncs, com no, a l'Ajuntament de Lloret per recolzar-nos i als patrocinadors i sobretot també als atletes, no?, que han col·laborat, doncs, per fer un bon míting, i a veure si això, doncs, catapulta una mica l'atletisme a nivell federat aquí a Lloret per tornar a fer més mítings d'aquest tipus i que els corredors, doncs, bueno, com avui, doncs, que han fet una marca que la veritat és que al final acaba la temporada aquí a Lloret, i això també és d'agrair. Després de l'escalfament al pati del Pere Torrent, quan era el seu torn, els atletes agafaven posicions i al so de la pistola començaven a córrer. Ja a la meta, cansament i recuperació per un esport que és individual, però carregat de companyonia i bon ambient.